Els veïns del voltant de la carretera de Cànoves demanaven una quarta rotonda a la cruïlla de Can Miret i diverses adaptacions de la carretera per tal de convertir-la en una via més segura. Fa pocs dies es va saber que algunes d'aquestes mesures s'havien acceptat. Pere Clos, el president de la comunitat de propietaris, ens explica quines són les propostes que finalment seran possibles. En principi tenim coneixement de que està acceptada la rotonda en aquí on estem en aquest moment, que hi anaven dos trèvols i que, no, sí, que hi havia un impediment per travessar d'un costat a l'altre, es havia d'anar a la rotonda pròxima de més amunt de les Pongoles o la d'aquí baix al Garden Center de sortir del poble, i per tant aquesta rotonda està acceptada, es podrà travessar d'un costat a l'altre fàcilment. I després també es decanta la carretera en aquí, aquestes cases on passa enganxada en la carretera, aquí a Cal Carro, i també amb alguns punts que hi hagi bona visibilitat estarà permès, o estarà marcada la carretera amb una fletxa a terra per poder-se incorporar des del cantó contrari o per poder sortir a l'esquerra en els trossos, sobretot els trossos que hi ha visibilitat. De moment no es coneix una data concreta d'inici del projecte, i és que abans de dur a terme qualsevol d'aquestes modificacions cal fer informes sobre els afectats. A més, també és imprescindible dur a terme actes d'ocupació on es presentin els acords o no acords amb els particulars. Serà després d'aquestes gestions que el projecte es podrà posar en marxa, tot i així, per tal d'informar tots els afectats, el dia 14 d'abril, a les 7, es farà una presentació dels nous plànols de les adaptacions a la sala de les columnes.